El número 433 de l'Escalenc obre, com sempre, amb un article firmat per l'alcalde Víctor Puga, qui posa l'atenció a la Vila del Llibre. Tot seguit és el regidor d'En Comú l'Escala, Albert Pons, qui escriu al full obert. El Farigola i Romaní posa l'accent a Pere Guanter, reflexionant sobre l'especulació amb el canvi climàtic i la gestió del govern dels fons europeus. I el cop d'ull el posa Pere Joet, tot explicant la història dels palers. A la revista també s'hi pot trobar el resum de l'estiu que fa el Lluís Colomeda i un guió de terror i ciència-ficció, o no, escrit per Jordi Estevez, qui augura un futur negre pel nostre municipi. L'escurça la porta, com sempre, Jordi Piqué, qui en aquest cas centra l'atenció al curs 2000-2001. A les pàgines següents hi trobem les impressions finals sobre Eivissa d'en Joan Barceló i una reflexió d'en Benjamí Bofarull sobre el pseudònim de la Víctor Català. I arribem a la part central de la revista on la conversa radiofònica és amb en Carles Pous. Tot seguit, Cesc Ribas parla dels nouvinguts arrelats a l'Escala, mentre que la Isabel Busquets posa la mirada a l'estiu i als turistes que ens han visitat. Esther Alemany ens escriu una història d'amor a camins i en Billy Grant resumeix els 2 primers concerts d'estiu organitzats pel CERN. Mercè Bellfort i Lluís Ciprés posen punt final a la part central del número i encarem la recta final amb el noticiari local d'en Robert Carmona, el resum de les activitats d'estiu amb en Jordi Gallegos i els esports amb l'Ivan Garcia. L'edició es tanca amb unes fotos d'en Miquel Bataller i la vinyeta de Vilamitjà.